aspiren a més. No és un anunci, no és un bon propòsit, no és un desig, és una realitat. El nou edifici judicial de Tortosa es començarà a construir abans de l'estiu, el mes de juny, que s'invertiran 6 milions d'euros, que permetrà construir un edifici on concentrarem tota l'activitat judicial de la ciutat de Tortosa en aquest espai, amb l'actual edifici dels jutjats i amb l'edifici que l'any 2019, amb 20 mesos d'execució, serà una realitat. Ens permetrà el nou edifici judicial de Tortosa duplicar la superfície que tenim avui dedicada a equipaments judicials. Un nou edifici que acollirà tots els jutjats de primera instància, que acollirà les dependències del Col·legi de Procuradors, també inclourà la part de l'Institut de Medicina Legal, els forenses, el jutjat de guàrdia i permetrà en conjunt donar un servei amb més mitjans tècnics i amb més mitjans materials. És una oportunitat no només pel món judicial, sinó que és una oportunitat també per la ciutat de Tortosa per continuar recuperant la vida d'aquest barri, per continuar situant noves centralitats a la ciutat i, per tant, estem molt contents de poder contribuir, prestant el servei que ens toca, però de poder contribuir en un projecte més ampli. Farem una gran transformació de l'administració de justícia en el conjunt del país i molt específicament a Tortosa, perquè en 2 o 3 anys tindrem nous equipaments, tindrem equipaments més amplis, però també tindrem una forma diferent d'organitzar la justícia i també tindrem una forma diferent de treballar en base a l'administració digital. Bé. Bueno, sí, bé. Gràcies.